Hola, bona tarda a totes i a tots. Bé, quan me van proposar participar en este TED Origins, la veritat és que és una mica complicat pensar en educació i pensar en orígens, o no. Però com me podria arriscar anar-me'n a l'època prehistòrica i intentar fer un recorregut, no tenim temps, no us assusteu, vaig intentar pensar en altres coses. I pel camí, me vaig trobar en aquesta foto que veieu aquí de l'any 1924, que li havien regalat a la meva mare i que surt la meva iaia quan tenia 12 anys. I el primer que se'm va ocorrir és buscant una de quan tu anaves al col·le i vaig trobar la primera foto que em van fer, pàrvuls, 4 anys, he ficat pàrvuls perquè era com us diem llavors. I si mireu una foto i l'altra, en realitat té la mateixa estructura. Hi ha xiquets i xiquetes, la mestra és el centre de la foto, tots al voltant de la mestra. Aquesta mestra és la que em va ensenyar a llegir i escriure a mi. Per tant, és algú que sempre he tingut molt present perquè és algú que representa l'origen de com jo he après a construir coneixement. Però després vaig pensar, bé, tu tens, diguem, dos recorreguts vitals, un que té a veure amb l'educació, al final en la tecnologia, que és on acabaré, però després tinc un altre recorregut vital que és la cultura i la música, especialment. No toco cap instrument, que és el que us deveu estar preguntant ara. M'he dedicat des de fa molts anys també a la gestió cultural des del punt de vista de l'associacionisme. I aquesta foto realment sí que tenia una diferència molt gran entre una i l'altra. Jo sóc de la Sénia, molt vinculada a la banda de música. El sud de Catalunya és un món de bandes de música. I si mireu aquesta foto de 1907, tots són homes, la major part grans, alguns xiquets. Evidentment, les dones no van aparèixer al món de la música de les bandes, fins a l'any 74, en el cas del meu poble, no? I més o menys per aquesta època. Però fixeu-vos en la del 2016, que hi ha 5 xiquetes que toquen un instrument que fa no tants d'anys no tocava mai cap dona. Les dones tocaven la flauta travessera i el clarinet i ja està. Els altres instruments no s'imaginaven tocats per una dona, no? Per tant, vaig pensar, bé, la part de l'educació, diguem que estructuralment i visualment tenia el mateix esquema, la part de la cultura, en aquest cas musical, tenia una estructura diferent. Després vaig dir, bueno, com organises el que vols dir? Llavors vaig decidir que faria una primera part de preguntes, que intentaré respondre, i una segona part d'afirmacions del que jo crec que està passant actualment. I primer, que res, me vaig preguntar què és aprendre, no? I este és un concepte molt complex, però vaig dir, bueno, normalment, si anem a l'origen, sempre aprendre o accedir al coneixement era que algú t'obria una porta, i vaig pensar, no, hem de canviar este concepte. Realment, aprendre hauria de ser un bosc on jo, personalment, jo, persona humana, sóc capaç de saber per on entra la llum i gestionar aquesta llum que entra i fer la meua. Si algú m'obri la porta, estaré esperant sempre que me l'obriga. No, no. Aprendre ha de ser un procés superdinàmic on jo he de ser capaç de trobar la meva llum i seguir aquest camí en la llum que jo he trobat. Me vaig fer una altra pregunta. Com aprenem? I aquí vaig dir, bueno, pensa en tu mateixa. Llavors, jo sóc una persona, i aquí a la sala hi ha gent que em coneix, molt atrevida. Molt atrevida vol dir que quan me proposo fer una cosa, bueno, vaig, tiro, no? I a vegades penso que sóc una mica inconscient, segurament sí, però això m'ha fet aprendre moltes coses. Llavors, en la meva vida jo he après de tres maneres. Per camins plans, m'agrada molt a caminar. Si m'hagués dedicat a l'esport com l'Agnès, probablement hagués pogut ser corredora de fons. No em canso, tiro, tinc un ritme, vaig. I ja està, aquesta és una forma. Una altra forma pot ser plantejant-te un repte. Tinc un amic que escala i un dia em va dir podries vindre a escalar i me'n vaig anar a escalar. La foto de l'esquerra del tot sóc jo escalant i això ho vaig fer-ho i m'ho vaig passar molt bé. No m'hi podria dedicar perquè no em motiva suficient probablement. I la foto del mig és de... El 2014 vaig decidir anar-me'n a fer una travessa d'alta muntanya al Pirineu.
quasi vaig morir en l'intent. Per què? Perquè no estava entrenada en la meva línia. Uns amics me van trucar i em van dir: "Mon, anem a fer la travessa de muntanyes de llibertat, los camins de l'exili. Vinga, cava, Pirineu, falta gent, no?" Me'n vaig anar al Pirineu. Què m'han ensenyat aquestes tres coses? Clar, si el camí és pla, és relativament fàcil, pot ser avorrit, però bueno, vas tirant, és més fàcil de controlar. La situació del mig és: no penses molt bé el que fas, te'n vas, i en aquesta cursa vaig a la travessa, més que cursa de muntanya, vaig descobrir el poder de la ment. Brutal, impressionant. Alguna etapa, en concret la segona, si no fos per la meva ment, no hagués arribat de cap manera. Difícil, molt complexa, molt complicada, inclús físicament. Jo sóc menuda, ja veieu, de tamany, no? I determinats llocs, era molt complicat per a mi o saltar d'un lloc a l'altre, o pujar damunt d'una pedra, o... molt difícil. I l'última és la necessitat de provar coses per provar, no? Per tant, aquí vaig dir, bé, no? Una frase de Picasso que utilitzo a vegades és: sempre he de fer coses que no sé fer per aprendre com fer-les, no? I aquest és un repte que ens hem de plantejar sempre. Després, una altra cosa que vaig dir, bueno, aprendre, o l'educació en general, és més tècnica o més art. I aquí vaig intentar lligar aquests dos vessants meus, lo professional, que em dedico al món de l'educació i, per tant, estic preparant a gent que són futurs mestres, o me dedico a construir espais educatius, o aquella part, diguem, que és més sensible, si voleu, més de les emocions, que estaria més vinculada al món artístic, que és l'altra part de la meva persona, que la visc cada dia també de forma intensa. Llavors, si mireu, en una part tenim flautes, l'altra és un material d'un pintor que estava al museu. Això són estris. Realment, això és l'art? Això és l'aprenentatge o això és l'educació? No, són estris. Necessitem posar-li una pàtina per damunt d'aquests estris que els doni sentit. El mateix passarà amb la tecnologia després quan ne parlem. Les màquines són tontes. La flauta damunt de la taula és un estri. No serveix per a res, no ens transmet res. Tècnicament la podem analitzar i podem veure que té més utilitat o menys. El mateix passa en el material que utilitza el pintor. Això té poc que veure d'entrada en el quadre que tindrem després, que nosaltres podrem veure i podrem apreciar. Per tant, necessitem incorporar en aquesta tècnica una part que ens faci sentir coses, perquè si no sentim, tècnicament ja diuen que l'aprenentatge més potent és aquell que vius, lo vivencial, no? No sempre ho aconseguim, però hauríem d'aconseguir-ho. Després, una altra cosa que necessitem és perspectiva per aprendre. I la perspectiva quina pot ser? Pot ser múltiple. I la gràcia està en tindre moltes perspectives, no? I a mi, les que m'han ajudat més, potser és com jo soc, és tindre un horitzó molt clar davant, clar i ample, perquè si el tens molt estret avances molt poc. Per tant, necessites tindre un gran horitzó davant i després ja et centres, no? Però d'entrada, la mirada ampla. I després una altra cosa que em va ajudar molt a pensar en això va ser, fa potser 5 anys, vaig sovint a Mèxic, en una ciutat que es diu Querétaro, molt bonica, una ciutat patrimoni de la humanitat, i col·laboro en aquella universitat. I llavors la professora, la meva col·lega d'allà en la que col·laboro, me va dir: "Fa temps que vull anar en globus i no em vol acompanyar ningú." I vaig dir: "Calla, quan vindrà Mercè anirem en globus perquè ella segur que voldrà pujar." Tal qual. Ens vam aixecar un dia a les 5 del matí i ens vam anar en el globus. Una experiència super recomanable per a tothom. Per què? Perquè quan vas en avió puges molt amunt i per tant en seguida perds la perspectiva de tot. Tot és molt menut o hi ha núvols, però el globus té la distància d'enterra suficient com perquè tu pugues veure tot el que hi ha baix teu i realment pugues apreciar que estàs veient, però des d'una altra perspectiva. I això em va fer recordar que jo vaig tindre un professor a la universitat que sempre ens riem de què ens dia: "Si algun dia teniu dubte quin camí heu de seguir, canvieu de perspectiva. Per exemple, pugeu damunt de la taula. El món se veu radicalment diferent. Proveu-ho. Proveu, pugeu damunt de la taula i mireu la mateixa estança. Res que veurem, veureu des d'enterra." Per tant, i després, perdó, quan parlàvem d'orígens, vaig dir, bueno, si m'on anem molt atràs, de què m'ho serveix este origen del coneixement, de l'aprenentatge, inclús de l'educació? Bueno, vaig dir, bueno, la memòria
Normalment, i l'art està molt relacionat, coneixem com vivia la gent i com era pel llegat que ens deixen, i vaig dir, bueno, busquem dos exemples. El llibre és un llibre de l'època antiga i l'altra part és una col·lecció d'aquelles que feien servir els faraons per a ficar-ho dins de les tombes quan se morien, que recreaven la vida quotidiana. No? Per tant, això què és? És art o no art? És art, és memòria, i és memòria i art. I vaig pensar, bueno, este binomi és molt important i molt interessant tindre-lo en compte. Què vull dir això? El món que estem ara va molt, molt ràpid i ens dona la sensació de que tot el que ha passat ja no té molt de sentit, perquè tot el que ve, ve tan de pressa que no tenim temps. I per tant, jo crec que necessitem parar de quan en quan i dir d'on venim i on volem anar, perquè si no ens perdem molt pel camí. I aquest és un dels problemes de la societat actual. I això em porta al punt d'inflexió. Estem en un món permanent o efímer. Probablement necessitem les dues coses. La part, diguem, permanent és mesopotàmica, del que teniu aquí la foto. La part que no és permanent és Times Square, si algú ha estat alguna vegada o ho ha vist per la televisió, sobretot a la nit, cada segon, allò té una configuració diferent. Què necessitem, una cosa o l'altra? Bueno, hem de trobar l'equilibri. Este és el repte, no? Com trobem els equilibris? I quina és la realitat, no? A vegades la realitat la tenim emmascarada. I sabeu quina és la realitat i en quina conclusió he arribat des de fa un temps? Que som nosaltres mateixos, la realitat. L'origen, som nosaltres. Som nosaltres, som cada un. El que hi ha per fora, moltes vegades adorna, moltes vegades ajuda, moltes vegades entorpeix. Però el més important som nosaltres. Si nosaltres no som capaços de ser nosaltres mateixos, tenim un problema. O sigui, d'esta foto, és una persona d'una esquadra de moros i cristians. Què és important? Clar, mos impacta la màscara, mos impacta l'atrezzo, però l'important és la persona que hi ha detrás, no la imatge que donava. Per tant, això és el que hauríem de fer. Quin és el món actual? És este. Som avatars. Som avatars perquè estem en un món digital, tot és tecnològic i resulta que és tot més. Però tot és més digital que no analògic. Llavors vol dir que estos no tenen una forma de ser i de pensar? També la tenen. Estos són els nostres estudiants, alguns. I això és un exercici que els fem fer. Per a viure en aquest món també es necessiten normes. També es necessita saber qui eres, també es necessita saber on vas, també es necessita saber quines són les normes de funcionament. Difícilment, si no, podrem conviure. No és tan diferent el món digital del món analògic, per tant, l'haurem d'aprendre. Després, una altra cosa que haurem d'aprendre és anar ràpid, que això ja ho fem, però més ràpid encara. Este és un dels reptes, no? Llavors te diuen, com has de parar-te a pensar en els orígens o d'on vens si realment demà ja et demanen una altra cosa i passat demà te'n demanen una altra i més de pressa i més de pressa. Bueno, hem de tindre la capacitat, o sigui, si sabem qui som i ja n'estem, ens podem anclar en terra. I d'esta terra particular i personal de cada un podrem viure i conviure en este món que va a 1000 per hora permanentment i cada vegada més de pressa. Després, una altra cosa fonamental és gestionar les emocions. Això és, crec que, fonamental. Deixant de banda que aquests últims anys s'ha ficat molt de moda, és necessari. Nosaltres sentim, nosaltres percebim, nosaltres d'alguna manera necessitem construir, a part de saber qui som, tot este món que ens envolta, que ens ha de fer sentir bé com a persones, com a professionals, com a part d'una família, com a part d'un col·lectiu, i és imprescindible que sapiguem gestionar les emocions. Sense això no aprendrem, sense això no evolucionarem, no serem millors com a persones. I pel camí, este principi d'any, a veure si ens funciona el vídeo, vaig trobar-me a Greta. Algú igual ho ha seguit per les xarxes perquè ha sigut un fet viral del mes de gener que Greta té 3 anys i composa una cançó. I el mestre de música de l'escola on treballa sa mare li demana permís per publicar això i quan ho publica diu si algú vol fer versions del Pirata, que és la cançó de Greta que ella ha composat, feu-ho. Més de 100 persones, Charango, per exemple, fa una versió, trobareu a la xarxa versions d'òpera, de heavy metal, de en la cançó del Pirata de Greta. A veure si mos funciona. Està inventada la cançó, oi? Sí. Va. El pirata és el meu amic, el pirata és el meu amic.
Està inventada la cançó, oi? Vinga. Per a què em servís, Greta? Que li agraeixo. Ella no sap que ha format part d'un TED, però a la millor quan sigui gran trobarà la gravació i li farà gràcia veure's en ella mateixa. Esta és l'essència de cada un de nosaltres. Esta és la capacitat que tenim d'inventar, la capacitat que tenim de crear, la capacitat que tenim de no tindre problema d'allò que fem i inventem i transmetre-ho als altres. I la tristesa, entre cometes, de pensar que continuem tenint un sistema educatiu que de repent coarta tot això, ho talla, ho elimina, no? I per tant, acabo en uns quants desitjos. Un, que té que veure en que hem de ser conscients que s'ha d'aprendre durant tota la vida, de fet, des de que obrim els ulls fins que els tanquem, hem d'anar aprenent, i això no només ho podem fer si innovem, si creem, si col·laborem amb els altres, per suposat, vivim en un món social, si experimentem i si el que estem fent ens emociona d'alguna manera. Per suposat, necessitem una estratègia. Les emocions serien la part d'art, l'estratègia seria la part de la tècnica. Vivim en un món globalitzat. Penseu que us dia, hem de viure anclats en terra en un món global. Per tant, hem de saber qui som, però no hem de perdre la perspectiva del món este global. Hem de ser disruptius, hem de provar coses noves. És imprescindible provar-les, no? I després hem d'aconseguir la cohesió. I fa molt de temps que utilitzo els castells, i sobretot la base dels castells, per explicar el fonament del que suposa aprendre i del que suposa construir coneixement. Això és fonamental. I per últim, és necessari, com diu Joan Margarit, el poeta, trobar un lloc des d'on tornar a estimar a nosaltres mateixos, al món i a la vida. Moltes gràcies.